L'algemessinenc Jordi Magí ha inaugurat a la sala d'exposicions municipal la mostra Love, Sex and Toys, un recull dels seus últims quadres amb una mirada atrevida, tot un cant a la llibertat que Magí ha volgut mostrar en la seva tornada a casa. La sala d'exposicions municipal acull l'exposició Love, Sex and Toys de Jordi Magí, un dels pintors espanyols amb major projecció internacional. Magí porta anys treballant per a importants col·leccions d'art i va saltar a la fama per encàrrecs de celebritats de Hollywood. Ara torna a la seva ciutat natal per a presentar la seva col·lecció més provocadora i autèntica, que revisa part del seu itinerari vital per a reivindicar la llibertat i la tolerància. Correcte, tenia moltes ganes que al final és la meva terra i clarament sent un arrelament a la meva terra. Amb molta il·lusió perquè al final està tota la meva família així i era un desig que tenia i que he complit. Ja havia exposat en col·lectiva, no jo sols, i avui és el dia que exposo individualment i estic molt content i molt agraït perquè a més he treballat en un equip fantàstic, en Àlex Villar, que s'ocorre una barbaritat, en Marisol Salanova, comissària, són comissaris Àlex Villar i Marisol Salanova. Marisol també és una persona que vas conèixer fa uns anys i que sempre m'ha defès i és meravellós. I molt content, molt feliç. A part, exposa també un retrat que vaig fer a mon pare gran i per tant és una cosa molt especial per a mi. És fresca i també atreviment i pot ser provocadora en algun cas, però provocar és un joc divertit, provocar a la gent és un joc divertit de vegades, sempre i quan sigui una provocació que no faci mal a ningú, veritat? Perquè jo crec que és més important ser i fer el que uno vol per damunt de qualsevol tipus d'ideologia. I és una cosa que crec que tenim que no sols mantindre, sinó que millorar-ho i anar cap a un món més tolerant i més igualitari. També parla molt de la dona, una dona empoderada, d'una forma reivindicativa. Sí, l'exposició és reivindicativa, sens dubte. Exacte, sí, espero que li agrade. En un principi anava a ser més elegant. El que passa és que al final, sense voler, te'n vas cap a la perversió un poc i cap a l'escàndalo, però jo crec que és un factor que és bo l'art. Aquesta provocació és bona. I sí, espero que tingui bona acollida. I si no li agrada a algú, jo crec que te pot agradar ja pictòricament, però conceptualment, si no t'agrada, aquesta exposició parla de llibertat i per tant és com que no t'agrada la llibertat i no és bo això. Love, Sex and Toys, comissariada per Marisol Salanova i Àlex Villar, explora un costumbrisme contemporani on impera el flirteig entre els personatges que naturalitzen la diversitat de conductes amoroses i sexuals, al mateix temps que ret homenatge a les experiències viscudes en ciutats com ara Venècia, Sao Paulo, el Líban, Nova York o Berlín. Les seues obres presenten un estil propi, una figuració conscient de les avantguardes històriques. Els seus personatges s'alcen mitjançant un dibuix que està a mig camí de la línia expressionista i realisme de les il·lustracions. A tot això, sumem una tendència al joc, a la ironia i al desafiament amb colors potents i contrastos propis de cultura visual post-pop que no renega de la seva veritable naturaleza pictórica. En esta exposición, para mí lo más representativo es que de pronto vemos a un Jordi Magí que ya se va consagrando con un estilo propio, que es muy marcado y que va tratando los temas que a él más le interesan, ¿no? Porque él ha trabajado mucho como retratista y en ese sentido se ha podido adaptar a los encargos que le fueran haciendo, encargos, como sabéis, fuera y dentro de España, incluso de Europa, pero aquí estamos viendo como su obra más original, lo que más le sale de dentro. Tiene muchísima proyección, sobre todo ya os digo proyección internacional y tratando además estos temas que en Love, Sex and Toys es una exposición en la que se habla como de la integración de manera divertida, de discursos que se salgan de los estereotipos de género, un poco de intercambio de roles entre lo masculino y lo femenino y es una exposición que aparentemente es transgresora pero en realidad es muy amable también por este lenguaje pictórico tan colorista y tan vivo que él tiene. L'exposició va obrir les seues portes en un acte en el que Magí va estar envoltat de familiars i amics i on el pintor es va mostrar content i agraït d'exposar a casa seua. La mostra podrà ser visitada fins el pròxim 23 de juliol.